Salutacions ben cordials en este diumenge, dia 17 de maig, des del Terrat de Casa. És el Dia Mundial de les Telecomunicacions i la Societat de la Informació, com també ho és del reciclatge, o el Dia Internacional contra la LGTB-fòbia i el Dia de la Llengua Gallega. En temps de pandèmia s'ha comprovat el valor de les telecomunicacions per mantenir les relacions socials. Hem experimentat la bondat del reciclatge i fins i tot hem vist la recuperació del medi ambient i la presència d'animals salvatges en ecosistemes que fins ara estaven colonitzats per l'ésser humà. Quant a la LGTB-fòbia, hem estat testimoni d'una actitud protagonitzada per un policia municipal digna de tota reprovació i sanció exemplaritzant. Dilluns dia 18, demà, el País Valencià fa un pas en la desescalada i cal posar l'accent sobre la necessitat de preservar el planeta de qualsevol agressió. Que la societat de consum no ens transtoque valors.